El nou parc de bombers d'Alzira està cada vegada més a prop de ser una realitat. La presidenta del Consorci Provincial de Bombers, Maria Josep Amigó, acompanyada per l'alcalde d'Alzira, Diego Gómez, la diputada d'Informàtica, Menchu Balaguer, així com membres de l'equip de govern local i del Consorci de Bombers, han visitat el parc actual i els terrenys on anirà ubicat el nou. Són 4 milions d'euros el pressupost que té, que evidentment nosaltres ho tenim pressupostat per a fer-lo al llarg d'aquesta legislatura. Sabem que per a l'Ajuntament d'Alzira, per a l'alcalde i els companys regidors i regidores, és molt important el fet no només del parc dels bombers, sinó també del retén de la policia. L'Ajuntament d'Alzira ha cedit una parcel·la ubicada al Torretxó, a prop de la futura nova comissaria de la policia local, una zona elevada que resoldrà el problema actual d'estar situat en una zona inundable. Des de l'Ajuntament el que tenim clar és que aquesta zona la tenim que dignificar, la tenim que urbanitzar i la tenim que també que soterrar les línies elèctriques, i això també comporta un treball de coordinació entre la tasca que tinga que desenvolupar la Diputació i també urbanísticament els nostres tècnics i la nostra gestió. En la visita els bombers han pogut traslladar a la presidenta les seues propostes. La funcionalitat principal que es busca en un parc de bombers que tingui una bona accessibilitat a tots els llocs, en totes les direccions en què puguem anar. Aleshores, el més imprescindible de tot això és una bona urbanització de lo que són els vials que van al voltant de la parcel·la i que ens assegure que anem a tindre una eixida ràpida a qualsevol lloc de la província que se puguen desplaçar. Necessitem una infraestructura bàsica d'emergències, no pot estar en terreny inundable, i després volem que el parc estigui dotat de les últims avanços que n'hi ha en tema d'emergències, tant a nivell de descontaminació d'equips. Volem fer alguna infraestructura addicional, com pugui ser un taller de reparació de tots els vehicles del Consorci dins del mateix parc. Aquest nou parc podria començar a ser una realitat en 2020.